Bon dia, sóc la Lilian. Vaig néixer al Perú i fa uns 30 anys que visc a Catalunya. Vaig aprendre l'idioma, vaig treure el nivell C de català, però la meva sorpresa va ser quan la gent no em canviava, no em parlava en català, em canviava l'idioma i em parlava en castellà. I em passava moltes vegades, et podies desanimar, eh? Però jo vaig decidir que no, que jo volia entendre la gent, volia participar d'aquesta ciutat. Per tant, vaig decidir ser jo la que no canviés l'idioma. I per tant, encara que em canviessin, jo continuava en català, fins que la gent se n'adonava o no, però bueno, jo continuava. Hi ha una cosa molt important, que són els nens. L'aspecte físic nostre, de gent que ha vingut de fora, no té per què, no teniu per què pensar que no podem entendre i aprendre el vostre idioma. Sobretot els nens petits. Els nens petits, hi ha molts nens que han nascut aquí, encara que els pares siguin d'arreu. Parleu-los en català, deixeu-los participar, veieu-los com un nen més nascut aquí, on sigui, però que és de la ciutat. Gràcies.